Això és un niu de cotorres, una espècie invasora pròpia d'Amèrica que fa uns anys que s'està instal·lant a casa nostra. Només a Granollers s'han controlat 16 nius actius que poden arribar a pesar 100 quilos i s'han censat entre 62 i 70 cotorres adultes a la ciutat. Uns animals que comporten problemes de salut pública i per evitar-ho l'Ajuntament ha començat un seguit d'actuacions per controlar l'augment de la població d'aquesta espècie. Però sí que és veritat que conforme s'acosten allà on viu les persones, doncs fan molt soroll. A part de que una espècie invasora, la normativa ja et diu que has d'acabar amb ella d'alguna forma o almenys controlar-la. No només pel soroll que fa, sinó perquè també envaeix un altre tipus de cosa, que és que pot acabar amb espècies que són autòctones. A Granollers es van començar instal·lant arbres propers al riu i a poc es van acostant a les zones més urbanes. Provoquen sorolls i molèsties als ciutadans, però també problemes en la salut pública, ja que poden ser transmissores de pneumònies i provocar altres malalties, danys als ecosistemes i a l'economia. Per fer el control s'ha contractat un expert i la primera mesura ha estat el cens. Poder-les tenir controlades. Estem en aquest procés, en el procés que ha fet el cens, en el procés de que ha controlat una mica què és el que tenim i ara d'aquí un parell de setmanes es farà la captura, es trauran els nius i es faran les captures d'aquests animals. La regidora apunta que amb les accions aïllades no n'hi ha prou, sinó que s'haurien de coordinar amb els municipis del voltant perquè s'assumin aquestes accions, ja que si no, en tornaran a venir dels pobles del voltant.